Òbviament, com sempre, ens mostrem al costat de les víctimes, en aquest cas Jaquelí, que ha sigut assassinada per la, per, el, per la seva parella i també, encara que no és violència de gènere, per Vanessa, que també ha patit una violència masclista perquè és violència contra les dones encara que no sigui violència de gènere. No volem ni una menys i això és el que evidenciem cada volta que que la societat sencera i tots els grups polítics acompanyant del Consell ens concentrem quan una dona és assassinada i volem demostrar que tota la societat està al costat de les víctimes i absolutament enfrontada als agressors i als assassins. Han de saber que el missatge és per a d'ells. Anem a per vosaltres. No vos volem en la nostra societat. Sou uns covards i no representeu la nostra societat.